El partit disputat a Manises va ser estrany. Les baixes en la posició del doble pivot van obligar Emili Vicente a improvisar una alineació inèdita i amb un punt experimental. Amb dos defenses naturals al mig del camp, Pau i Verdú, el Lleida volia contrarrestar el joc d'un huracà que, no obstant, als 7 minuts de joc es va quedar amb un home menys per l'expulsió en vermella directa d'Omar, un dels seus millors jugadors. Aquesta acció va condicionar tota la primera part, va esperonar sobretot als locals i va obligar a fer una sèrie de reajustaments tàctics a un Lleida que no va trobar el seu lloc al camp fins passada la primera mitja hora de joc. L'Huracà va tenir bones opcions per avançar-se al marcador, però Víctor Ibáñez, novament molt inspirat, va salvar els seus. Amb l'entrada de Genís al camp, les coses van canviar. El lleidatà va ser el revulsiu i poc abans del descans va fer el 0-1 en una acció de Murri. A la represa, els valencians van buscar amb poc encert l'empat. I a la contra, els blaus van tenir les seves opcions per fer el 0-2, que va arribar finalment al minut 73 en una jugada que va culminar novament Genís. Magnífic resultat l'ha aconseguit pel Lleida al camp de l'Huracà. Els blaus són ara setens a la taula i segueixen a només dos punts dels jocs de playoff. El proper partit és el diumenge al camp d'esports contra el líder Atlètic Balears.